Començant per la introducció, s'està produint un canvi de paradigma en tot el que és recerca i innovació en biomedicina i bàsicament, que això també ho ha comentat la Montse, no? Anem a una medicina molt més personalitzada i la clau són dos vectors. No? Per una banda, tot el que és el coneixement del genoma humà, la genètica, la genòmica, la proteòmica, que això fa que puguem conèixer molt millor què li passa a cada malalt. I per altra banda, estan tot el tema dels sistemes d'informació. Llavors, la combinació de més coneixement i més capacitat de gestionar aquest coneixement, perquè sense aquesta altra pota no, el tema no funciona, és el que està produint un canvi de paradigma i així és com abans la recerca començava al laboratori i després anava al malalt, cada cop més la recerca comença en el malalt, va al laboratori i torna al malalt. I això fa que hi hagi una sèrie d'implicacions pels hospitals. El sistema sanitari pot passar de ser només un, clàssicament ha sigut un proveïdor de serveis, en molts casos, no, pel sector industrial, i ara realment el sistema sanitari, que és el que cuida el malalt i el que està a prop del malalt, pot jugar un paper molt més actiu i contemplar aspectes com propietat industrial, transferència de resultats, creació d'empreses, ajut a la reorientació de les empreses, inclòs altres sectors. Em sembla, avui veurem algun exemple amb el Lluís de que altres sectors, quan es volen enfocar la salut, doncs el sistema sanitari els pot ajudar moltíssim. Influir en el desenvolupament i posicionament de productes i la pregunta que queda a l'aire és si el sistema sanitari podria i si hauria d'influir en el procés d'I+D+I industrial per fer que la innovació estigui més orientada a les necessitats reals. És a dir, hi ha un canvi en el posicionament que pot tenir el sistema sanitari i els hospitals. Una breu introducció sobre l'Hospital Clínic de Barcelona. És un hospital de més de 100 anys que té una estratègia dual com a hospital comunitari i hospital terciari, que l'any 96 va constituir a l'IDIBAPS, conjuntament amb el govern de Catalunya, la Facultat de Medicina, la Universitat de Barcelona i el CSIC, i que això, que en aquell moment potser va ser visionari, no? de tenir al costat la recerca bàsica per complementar la recerca clínica, i crec que això també explica que l'Hospital Clínic hagi pogut avançar bastant de pressa amb el tema de la recerca. Aquests són els indicadors. És un hospital que en aquests moments, l'any 2008, va tenir un factor d'impacte del voltant de 3.200, que publica quasi 600 manuscrits originals amb revistes de factor d'impacte molt alt i que doncs és capaç de capturar alguna cosa més de 52 milions de recursos competitius l'any 2008. No? Amb una qualitat bastant alta, perquè un nombre de citacions per document, el que és la sèrie d'aquesta 8 anys de 12 i mig, està molt per sobre el nivell del promig d'Espanya i també del promig d'Europa. No? Hi ha dos fets que jo crec que ho expliquen. Jo porto en l'àmbit clínic només 3 anys, abans havia format a Vall d'Hebron, intento ser objectiu. No? I jo crec que el sistema de contractació i de carrera professional iniciat a finals dels anys 70 han fet que aquesta orientació a la recerca fos possible. Són 30 anys d'orientació a la recerca. No? També amb els recursos o la capacitat de capturar recursos dels programes europeus, doncs s'ha fet una gran millora, es va identificar un problema, la nostra capacitat per captar recursos era molt regular, tirant a baixa, almenys per les nostres expectatives, llavors es va posar especialistes en gestionar projectes europeus, això vol dir que gent o que havia estat a Brussel·les o que es van enviar a Brussel·les i van tornar, perquè a Brussel·les s'ha de conèixer la gent, sinó per molt que llegeixis no es pot fer aquesta cosa. Llavors, l'any 2008 realment hem fet un salt molt important. Bé, el posicionament de la innovació en aquest context, ens posicionem com a innovació, primera, de valor, segona, amb un model obert, cooperatiu i global. I aquest tema és molt important. O sigui, no pot ser una innovació, una petita cuina entre els amics. O sigui, la innovació, per definició, és global. Va més enllà de Catalunya, d'Espanya i d'Europa, i és multidisciplinar. En aquest aspecte ens ajuda molt BioCat, aquí a la Montse, amb el qual intentem aprofitar-nos de BioCat tot el que podem. Llavors, és una estratègia que està orientada a ser un mitjà i no un fi en si mateixa. O sigui, nosaltres diem que volem fer innovació per millorar una sèrie de coses
que ens semblen molt rellevants, no? Des de la satisfacció de l'usuari, del pacient, que és el nostre client, fins a la sostenibilitat del sistema sanitari o tenir un impacte sobre el sector productiu. I el posicionament es completa amb una peculiaritat de la innovació, que així és com la recerca, això és opinable, però jo n'estic molt convençut, no? És convertir recursos en coneixement a través del talent científic i amb algú de suport a la gestió. La innovació és convertir aquest coneixement en impacte social i sanitari i generació de recursos a través del talent com a organització. És a dir, una institució que pot fer moltíssim factor d'impacte, pot fer amb revistes molt bones, tenint gent de molt talent treballant cadascú a la seva. Però aquesta organització no farà innovació, perquè la innovació, per definició, és un tema de l'organització. I hi ha organitzacions innovadores i n'hi ha que no. I a Google no hi ha un senyor que en sap molt. El Google és una organització que tota ella està enfocada a la innovació. I aquest, per mi, és el gran canvi, no? Passar del talent individual al talent organitzatiu. Bé, com ens organitzem? Hi ha un comitè d'innovació, perquè es tracta de fer-ho com d'una forma participativa i oberta, presideix el conseller delegat i abans el director general. Tenim 2-3 reunions a l'any i participen tots els directors d'instituts clínics, la gerència, les direccions funcionals, nosaltres, innovació, recerca, docència, infermeria, enginyeria, sistemes d'informació, qualitat i seguretat clínica, organització i també representants dels professionals. Venen de forma sistemàtica a l'IBEC, el Josep Planell és un invitat permanent del Comitè d'Innovació del Clínic i bé, la majoria de vegades, i és un gran honor tenir-lo allà, a la Universitat de Barcelona i altres segons temari. El primer cop que el vam posar en marxa, pràcticament vam posar una sala relativament petita i es veia buida, no? Vam fer un comitè de la forma habitual i ens en vam donar compte que allò no funcionava, allò de que cadascú anés a explicar el seu rotllo, i ara el fem d'una forma molt més dinàmica, professionals expliquen les seves experiències, portem gent de fora d'aquí a aprendre, el fem molt curt i molt dinàmic, i ara doncs, el fem a l'auditori i ens falta espai. Llavors hi ha, això és la part de creació de cultura i d'involucrar la gent, i aquesta és la part d'execució. Hi ha el que es diu la task force del comitè, que ho coordinem des de la direcció d'innovació. Els membres fixes són la persona de desenvolupament estratègic, avaluació de tecnologies, gestió de coneixement, gestió de projectes, sistemes d'informació de l'hospital, que ens cedeixen una persona per aquest comitè, enginyeria, organització i altres segons temari, per exemple jurídica, també ens ajuda molt. Això és una petita estructura que es va crear a partir d'una gran que vam tenir del plan de qualitat, quan el plan de qualitat donava diners, cosa que això va ser 2007-2008, llavors vam aplicar a un projecte que es deia això, creació d'un ecosistema d'innovació en medi hospitalari, i a partir d'aquí doncs, es va constituir una petita estructura que ara està lluitant per ser autosostenible i molt a prop de ser-ho. Aquesta petita estructura el que fa és actuar com un equip de treball que recolza el professional en un projecte d'innovació. És a dir, si un professional té una idea, si està sol, si es troba sol, no tindrà temps de tirar-la endavant, perquè a més la seva feina és fer assistències, fer recerca, i innovació és algú que si troba un ambient adient ho farà i si no, no. Llavors, aquest equip el que fa és arropar-lo i dir, bueno, què necessites, fer un pla de treball i fer la feina especialitzada en innovació. Ho fem dintre d'un marc conceptual, per això és molt important, de no fer les coses en l'aire. I llavors el nostre marc, el model, que aquí també s'ha comentat, és el canvi que s'està produint en medicina molecular, el canvi que s'està produint en medicina digital i tot el que és TICs i equipaments, i aquest model organitzatiu centrat en el malalt. I aquesta és la part més difícil. El model organitzatiu és la part més difícil. Això, els fabricants de tecnologies mèdiques, de molt nivell, que hem tingut moltes entrevistes, ho diuen, és que fem grans tecnologies i el sistema no les adopta. I aquest és un aspecte que ens té que fer pensar. És a dir, així és com la bio, la part bio o biofarma, necessita
el sistema sanitari perquè és el que està al costat del malalt. La tecnologia mèdica necessita el sistema sanitari perquè per introduir tecnologia aquest és el tema clau, que encaixi amb el tema organitzatiu, amb l'organització. Tot això filtrat per qualitat i seguretat clínica, que això és innegociable, i sempre enfocats a resultats que siguin rellevants. Quines són les línies d'actuació que hem posat en marxa? Una, la primera és innovació i transferència. Hem firmat una sèrie de convenis amb empreses de primer nivell. Això és una sèrie històrica. En aquests moments tenim 21 negociacions obertes amb altres empreses. I perquè veieu el flux d'idees, el 2006 vam recollir 4 idees innovadores. 2007, 22, 2008, 52 i amb el que portem de 2009 tenim 41. Això entra en un procés que s'ha de gestionar, s'ha de prioritzar i s'ha d'ajustar les expectatives. És més difícil dir que no que dir que sí. I bueno, nosaltres com a màxim arribem a la prova de concepte clínic. En aquests moments tenim 36 patents i 3 registres de propietat intel·lectual, software, i hem creat dos empreses. Això és la trajectòria. Si us hi fixeu, veníem d'una situació que, bueno, que era anecdòtica, que nosaltres poguéssim patentar o, el que és més important, crear patents de valor. I aquí, bueno, el número de projectes, la patents és la següent, perdó, això és el número de projectes d'I+D+I en blau. Aquests diem els que són per iniciativa nostra i anem a buscar empreses, i les aliances són empreses que ens venen a buscar per fer coses. Llavors, en aquests moments l'estimació és que aquest any estem gestionant 77 projectes, 48 iniciats per nosaltres i 29 que ens venen a buscar les empreses. Aquesta és la tipologia, hi ha des d'IT, equipaments mèdics, de biotecnologia, medicaments, serveis i nutracèutics. I la producció de patents, que aquesta és la que us volia que em referia abans, teníem una activitat de patents molt discreta. Això va començar engegant en l'any 2007, vam sol·licitar 6 patents, però el que té molt valor és les extensions de patents. O sigui, sol·licitar una patent per sol·licitar una patent no serveix de res. És un indicador molt groller d'innovació, però bueno, és molt objectiu, llavors és el que la gent vol fer servir. Però les patents s'han de sol·licitar i sobretot s'han de fer extensió de les que tinguin alguna possibilitat d'arribar al mercat. O sigui, per nosaltres el que té més valor és quan una patent la fem una extensió PCT, que vol dir que anem a altres països. I som capaços d'arribar a un acord de llicència o de venda amb empreses. Que els acords de llicència o venda també han pujat molt. I el tema de creació d'empreses, que estic d'acord amb el Ricard, que serà un bon tema doncs, pel debat, doncs ens hi hem posat i amb moltes dificultats hem fet 2. L'altra àrea, l'altra línia d'actuació, és avaluació de tecnologies sanitàries. Aquí hem fet una feina primer de formació dels professionals i dels equips també de gestió i de finances de l'hospital i d'enginyeria, perquè això també es fa amb equip. És clau involucrar la gent. Això no té res a veure amb el que pugui fer l'Agència d'Avaluació de Tecnologia i Recerca Mèdiques, que fan el nivell macro. Nosaltres fem el nivell micro. O sigui, l'avaluació de tecnologia a dintre l'hospital. Aquest és el procediment que fem servir, que és un qüestionari mini HTA, HTA-B de Health Technology Assessment. Llavors, a través d'un equip que porta la persona responsable d'aquest tema a l'àrea d'innovació, que és la Laura Sampietro, que té una llarga experiència en avaluació de tecnologies sanitàries, els clínics, els financers, quan és necessari sistemes d'informació, enginyeria, quan és necessari la direcció d'infermeria també, perquè pot ser que una tecnologia canvi els torns d'infermeria. Llavors es treballa, es revisa tota l'evidència disponible i s'analitza l'impacte que tindrà a dintre l'hospital. I el que es fa és, en totes aquestes dimensions, arribar a una conclusió que té que ser necessàriament consensuada. I de moment, amb les experiències que hi ha, en tenim 3 només, en tenim pendents 32, però experiències reals 3, s'ha arribat a consens. I que pot ser acceptació condicionada, vol dir una negociació amb la casa comercial, o bé introduir la tecnologia sota monitorització,
acceptació sota protocol de recerca i es posposa l'acceptació. L'experiència que hem tingut és que s'ha arribat al consens que abans d'anar al departament de compres ja la direcció de l'hospital ha arribat a l'acord que tindrien que passar per aquest procediment perquè facilita molt la transparència que es compra i que no. I el que també hem vist que amb tecnologies mèdiques, fàrmacs no hi hem entrat encara i és bastant més complicat, però amb tecnologies mèdiques l'acceptació per part de la indústria ha sigut molt bona. Perquè quan li dius, escolta, mira, ara no pot ser, li expliques ben bé per què no pot ser i què s'ha de fer perquè pugui ser. I no és allò de qui més pressiona, de si hi ha diners o no hi ha diners, és un intent seriós per racionalitzar la incorporació de tecnologia a l'hospital. També ens servirà aquest procés o aquest aprenentatge per quan nosaltres posem la nostra tecnologia al mercat, avaluar-la i veure quines possibilitats té. Això és més a nivell macro, això és la prospectiva tecnològica que també es porta des d'aquesta àrea i que juntament amb una fundació non-profit dels Estats Units que és Health Tech, el que estem fent és la prospectiva tecnològica fins a l'any 2020 de veure quines tecnologies venen i quina pot ser la velocitat d'incorporació a l'hospital, lògicament això amb cada especialitat clínica. Eficiència assistencial és la tercera gran àrea d'innovació. Eficiència assistencial bàsicament són les TICs, la continuïtat assistencial, el poder seguir el malalt a dintre l'hospital, la primària, el domicili i el gestionar bé la seva informació. Llavors tenim un projecte amb el Departament de Salut que fa referència a l'Eixample Esquerra, col·laborem amb TIC Salut, col·laborem també amb l'Institut de Salut Carlos III, hem tingut diversos projectes europeus amb aquest tema, col·laborem amb Brussel·les, també amb Partners Healthcare a Boston i Continua Health Alliance, que és la divisió de telemedicina de Partners Healthcare. Això és bàsicament l'agrupació dels hospitals de l'àrea de Boston i col·laboració amb empreses. I aquest és el model, és centrat en el malalt, gestionar la complexitat de la informació al voltant del malalt. I aquest és el model de Linker. Linker és un spin-off de l'hospital de l'any 2007 que treballa amb aquest model, no? O sigui, disposar d'un sistema organitzatiu que, com sempre, el cor està en les persones, el case manager, aquesta figura, i llavors la tecnologia que el que ens permet ja és, amb malalts amb insuficiència cardíaca, per exemple, monitoritzar-los des de l'hospital i intentar evitar, i s'evita, i està publicat, que vinguin urgències o malalts amb EPOC el mateix, perquè les descompensacions es gestionen abans de que arribin al punt de que tinguin que ingressar. Bueno, conclusions. El primer és que l'hospital, el sistema sanitari, en general, és font de coneixement i de salut, però cada cop més pot ser font de riquesa i pel nostre entorn social. No? No us he posat les xifres a darrere de tot això, però us puc dir que en aquests moments tenim un fons de royalties, que es diu que és la perspectiva de cobraments per transferència de tecnologia els propers 10 anys, que està entre els 4 i els 15 milions segons si tens el dia optimista o pessimista. És a dir, que tenim firmades molts acords i bueno, no sé quants diners seran, però sí que tindrà un retorn i el que encara és més satisfactor és bueno, que hem sigut capaços de crear alguna empresa, que ja veurem si se'n sortirà o no, però que almenys és un intent. No? La proximitat al malalt fa que els professionals sanitaris tinguin grans oportunitats d'innovació. I aquest és un aspecte, perquè quan es diu s'ha de fer recerca, jo que he estat molts anys sense fer recerca, me'n dono compte que amb la recerca actual la gent que té 40 anys i no és un IP, no serà mai un IP. Això ho sabem tots. I als 40 anys doncs, estarà en un grup, però o sigui, el tren de la recerca altament competitiva en biomedicina s'ha d'agafar molt jove, però el tren de la innovació sempre hi ets a temps. I això en els professionals de l'hospital els ha interessat molt, inclús gent molt escèptica que s'han pujat en aquest carro perquè han vist que veuen malalts o toquen quiròfon i tenen idees. I quan veuen que una idea pot portar a algú que té visibilitat, que té valor i que té interès, doncs és molt motivant. Aquest era el punt aquest, que la recerca requereix una gran dedicació, la innovació.
innovació és plenament compatible amb una dedicació 100% assistencial o 95% assistencial. La recerca depèn molt del talent individual o de grups relativament petits, mentre que la innovació depèn del talent com a organització. Es tracta de donar prioritat al projecte i no tant als protagonistes individuals. Això costa. Això costa perquè va una mica contra la cultura tradicional. Bueno, és qüestió de no forçar els temes. Si es comença amb un 5% de la gent interessada, doncs és un 5%. I si es fa bé, l'any que ve serà un 7, i l'any que ve serà un 10, i potser no es passarà mai del 25 o del 30. Bueno, no passa res. La innovació es produeix sobretot a les interfaces i ha de ser oberta, multidisciplinar i global i en col·laboració amb el sector productiu i innovador. El missatge d'abans, hem d'estar oberts, hem de llegir, hem de sortir, ens hem de deixar influir, hem d'escoltar les opinions dels altres, si no, no cal que juguem a lo de innovació. Requereix compromís i lideratge, un mínim de persones dedicades, com tot, ja que ve, els gestors del procés, i el desenvolupament i ús de sistemes d'informació, fonamental. I aquest és un punt que m'imagino que durant la discussió sortirà segur, els costos de transacció. Per dit d'una altra manera, el grau de patiment. El grau de patiment per fer innovació és molt alt. Com deia la Montse, les normatives de vegades no són les que tindrien que ser, les coses van lentes, les ventanilles potser són masses. O sigui, cal ajustar les prioritats i les expectatives a cada realitat. I això és un programa que en el clínic pot ser que funcioni així, encara és molt jove, en un altre lloc funcionarà d'una altra manera, però gestionar les expectatives és fonamental, perquè si un es pensa que tot ajuda, una cosa és que hi hagi discursos d'innovació, l'altra és que el sistema estigui llest amb els processos necessaris perquè es faci innovació. Llavors, bueno, estem en aquesta època que tots estem aprenent i els costos, la fricció del sistema és molt alta. I la crisi, home, és realment una oportunitat per accelerar. Tothom parla del canvi de model productiu. Si us fixeu, l'indústria més competitiva que té Catalunya a nivell global és el seu sistema sanitari. Es pot comparar amb qualsevol sistema sanitari del món. Diguem un altre sector. Els nostres hospitals competeixen amb els millors del món. O sigui que, si ens hi posem, segur que ens en sortirem. Moltes gràcies.